Benvinguts un dia més a Des d'aquí, un altre migdia per acabar la setmana. Farem tertúlia d'actualitat i de proximitat aquí a Olot Televisió i avui ho farem amb dos regidors de l'Ajuntament d'Olot, la Laila Elgamuchi, que ens acompanya un matí més. Benvinguda. Gràcies. I l'Aniel Sellabona, benvingut. Bon dia. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos avui per analitzar l'actualitat, que per ser divendres, déu-n'hi-do els titulars que ens deixa, i si no, mireu les portades dels diaris d'avui. L'augment de casos de Covid fa tema un Nadal amb restriccions. Aquest és el titular d'obertura de La Vanguardia. De fet, avui diversos diaris es fan ressò, igual que ahir, d'aquestes dades en ascens de la pandèmia. Aquest és el principal titular amb el que obre avui La Vanguardia, que també destaca a la imatge, una imatge emotiva d'ahir, de la jornada d'ahir. Nissan tanca després de 40 anys a Barcelona, abraçades que avui veureu que repeteixen a la portada de diversos mitjans. El País també obre en pandèmia, l'Omicron s'extén amb rapidesa per Espanya i Europa i, de fet, Sanitat aprova la dosi de reforç a majors de 40 anys. La imatge, en canvi, que escull avui El País per obrir la portada és cinèfila. 8 actors del mateix film, els Goya. Es tracta dels actors del Buen Patrón, de Francisco León de Aranoa, protagonitzada per Javier Bardem, que apareix al centre de la fotografia. El periòdico, al respecte de l'ascens de la Covid, explica que la mortalitat per Covid baixa malgrat el triple de contagis. La vacunació és la responsable de mantenir a ratlla les defuncions i ingressos als hospitals de Catalunya, però tot i així els casos estan, atenció, a un 230% per sobre de les dades del desembre passat, és a dir, de fa un any. Nissan, un final dur, és el titular que posa el periòdico en aquesta altra fotografia d'ahir, de treballadors abandonant la zona franca. 1.500 treballadors són els que queden sense feina a l'espera de la reformulació del projecte a la fàbrica de Nissan. El titular per l'ara, en canvi, és per dos altres protagonistes de la jornada d'ahir, coincidint amb la vaga a la secundària i a l'ensenyament. Ahir va haver relleu a la conselleria, al Ministeri, perdó, d'Universitats. Subirats relleva Manuel Castells al capdavant del Ministeri i el nou titular, com és evident, haurà de lidiar amb aquest projecte de llei, la llei Castells, que es coneix, que rebutgen els rectors catalans i, en canvi, el seu predecessor plega, diu, per motius de salut. Nissan abaixa la persiana, amb aquesta fotografia també que es repeteix a l'ara, en aquest cas sense abraçada, però també amb treballadors abandonant la zona franca a l'espera de com es resol aquesta qüestió. El Punt Avui, més tercera dosi, diu el titular, que s'aprova per majors de 50 anys i després de 40 i també pels vacunats amb AstraZeneca, i El Punt Avui que titula Ofensiva legislativa per la immersió, amb una imatge que ocupa bona part de la portada, la compareixença del president aragonès després de la cimera per la llengua, on va anunciar més inspeccions i dos docents a les aules on estan afectades per la sentència del 25% de castellà. Per últim, acabem a casa, a la comarca, Garrotxa Digital. Aquests són els principals titulars del dia. Amb una malaurada notícia ahir d'un nou crim masclista a la Garrotxa, segons han confirmat els Mossos, la parella trobada morta ahir a Sant Joan les Fonts va ser a causa de l'home que va matar a la seva parella de més de 60 anys i després es va suïcidar. Avui l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ha decretat un acte a partir de les 7 de la tarda a davant de l'Ajuntament per condemnar els fets. Comencem parlant del debat sobre la llengua, que, com heu vist, ha deixat dos titulars principals després de la cimera d'ahir amb una quarantena d'entitats en defensa del català. Com heu vist, es reforçarà amb un segon mestre una trentena d'aules afectades per la sentència judicial i també es faran més inspeccions per garantir que es compleixen els projectes lingüístics de cada centre. Això és el que va sortir principalment d'aquesta cimera per la llengua, perquè, diu el president, està en joc el futur de Catalunya tal com l'hem entès fins ara. Hi esteu d'acord? Jo estaria molt d'acord, perquè una estructura importantíssima de qualsevol país, i potser encara amb més èmfasi a Catalunya, és l'escola. És l'escola catalana, és un model d'èxit, que és l'escola catalana, que és una escola que ha demostrat ser capaç d'afrontar molts i molts reptes, i sempre des d'una determinació, un projecte molt clau, la llengua. La llengua catalana hi ha jugat un paper molt important. I, de fet, arriba tot aquest trontoll no per
un dèficit del sistema, perquè de fet fa una setmana recordo en un debat com aquest, precisament parlàvem de l'ús cada vegada més residual que tenia el català dins de les aules, però també dins dels patis, a les converses d'infants i joves, i per tant podríem dir que l'alarma venia donada per un descens de l'ús del català, i en canvi, de manera totalment artificial, perquè és totalment artificial per una sentència, sobre un debat en sentit contrari, que l'únic que fa és alimentar barbaritats com les que hem pogut sentir aquests dies en seu parlamentària de la veu d'alguns diputats, comparant amb atrocitats que hem viscut també i fent unes comparacions que estan totalment fora de lloc. Laila. És que a mi em sembla bastant surrealista el que està vivint la llengua catalana, perquè seguim davant de l'extermini de la llengua, sí, jo ho veig així, no? Constantment estem, d'una forma o d'una altra, s'estan rebent atacs, no?, contra la llengua. Llavors, una mica penso que la feina que es va fer per tenir la immersió lingüística no sigui en va, no? Molta gent va treballar perquè això fos possible, perquè puguem doncs tenir el nivell d'escola que tenim, perquè ara, per X motius, no?, perquè al final no és una qüestió ja més política, doncs que vulguis exterminar la llengua d'un poble i al final la identitat, no?, de les persones. Llavors, jo penso que no ens ho hem de deixar fer, que s'ha de lluitar per la llengua i que no podem cedir a res. Però de fet aquesta setmana hi havia un clar desacord sobre quina havia de ser l'estratègia a seguir, sobretot arran d'aquest cas de Canet. Es demanava des de Junts que fos la conselleria, el departament, el que assumís la direcció d'aquest centre. En canvi, Esquerra deia que no creia en solucions màgiques. Ahir, en canvi, sí que es va sanificar aquesta unitat i es van anunciar mesures. Penseu que poden ser útils o suficients per aturar aquesta ofensiva judicial, que de moment, pel que sabem, afecta una trentena d'escoles? Hi ha posicionats diferents, evidentment, i és bo que hi siguin, de fet, perquè tots anaven en la defensa d'un model d'escola que ningú ha posat en dubte ni ningú ha qüestionat. I, per tant, penso que és bo que surtin diferents propostes i surtin diferents punts de vista. I encara és més important el que va passar ahir, que és que de diferents punts de vista, des de posicionaments inicialment diferents, sortim reforçats amb una idea que la valida tothom. I això és el més important i el missatge més important que necessitem que donin els polítics de primer nivell d'aquest país, que és una defensa clara i inequívoca per un model d'escola, de la immersió lingüística, i que ha funcionat i que és d'èxit. I que aquesta unitat que es va demostrar ahir, penso que és un primer pas en defensa de l'educació, que sempre ha estat un element fonamental i estratègic de qualsevol país, i que segurament masses vegades, des d'una vessant partidista, no s'ha tingut prou en compte o s'han passat per davant posicions més partidistes abans de defensar únicament i de manera conjunta i ferma aquest model. L'escola quan millor treballa és quan està tranquil·la. Tenim una bona escola, tenim escoles carregades de molts bons professionals, i el que hem de fer, i el que han de fer els polítics que ara mateix estan a govern, és defensar-la, blindar-la i a partir d'aquí deixar-la tranquil·la. Que puguin treballar en calma, amb la tranquil·litat que necessiten els docents que hi són, els professors, mestres que estan a les escoles i els alumnes, i que puguin gaudir d'aquesta experiència educativa en tranquil·litat i convençuts que estan fent la feina ben feta. Estic molt d'acord, que des de dalt, no?, també s'ha de defensar la llengua. Una mica m'agafo el que deies, deixar estar l'escola, deixar tranquil·la l'escola, una mica deia l'Aragonès, no?, deixar un pau ja a l'escola. És que és senzillament això, o sigui, no podem utilitzar-la com a instrument, no?, de partit, i de la llengua catalana ha d'estar a l'escola. O sigui, ens ha costat moltíssim arribar allà on estem, llavors jo penso que encara hem de treballar en la línia de o sigui, que estem com una cosa que és tan natural en altres països, defensar la teva llengua amb normes, i ho fan d'una forma totalment natural, i sembla que nosaltres doncs hàgim de demanar caritat, no?, per parlar la nostra pròpia llengua. I de fet començàvem la setmana amb el conseller d'Educació que deia que no es podia fer res davant d'aquestes sentències. Ara sembla que ja sí que es van fent passos efectius per veure com s'està aplicant el projecte lingüístic a cada centre. Anuncia el govern que controlarà a partir de més inspeccions, que es faci bé la feina, entre cometes. Això és positiu? Penso que sí que és positiu, i és positiu que donem resposta, perquè un atac com aquest, des dels tribunals,
amb l'afany que persegueix aquesta resolució, penso que ha de trobar una resposta contundent. I celebro que això, que els principals partits polítics d'aquest país es posicionin de manera clara en aquesta defensa, s'hagin pogut assentar, en molt pocs dies tinguin ja clara quina és la línia d'actuació, que sigui consensuada, que sigui una defensa ferma, com deia abans, i penso que això és molt positiu, perquè és el que comentava abans, no pot ser que utilitzem l'educació, com s'han utilitzat a vegades lleis d'educació, com una estratègia o com una arma política d'anar fent canvis constants, de canviar el model educatiu, que el que necessita és temps per veure. Tots sabem que l'educació no és una cosa que es produeix d'avui per demà, és un procés llarg, i per tant necessitem instaurar models que siguin de consens de país i que deixem que floreixin, és a dir, que puguin començar, que puguin créixer, i que al cap dels anys, evidentment, l'hem d'anar revisant, millorant, i si cal transformar, transformar-los. Però necessitem a l'educació donar-li calmes, com aquesta bona cuina, no?, que ha de ser foc lent, i l'educació necessita això, que sigui foc lent, i que puguem veure amb el temps si allò que estem fent realment ens està costant aquests objectius que tenim. El problema és que dius, el projecte ja hi és, no? En el cas d'aquesta escola, per exemple, no?, on s'oblida el 25, la de Canet, no? Tenen un projecte d'escola. Jo, quan vaig sentir la notícia, pensava, si jo portés els meus fills a aquesta escola, que els hi portes perquè tenen un projecte, no? Perquè tu els hi portes allà perquè ja hi ha un projecte darrere, i de cop i volta et diuen que és d'una altra manera, llavors com que... Vull dir que és un frau també, no?, en aquest sentit. Llavors jo penso que el projecte ja hi és, el que s'ha de fer és poder-lo mantenir. El que queda clar també potser és que aquesta tranquil·litat que comentaves, Aniol, de moment serà difícil d'arribar-hi, perquè aquesta primera sentència Canet, que és la que més s'ha mediatitzat, podríem dir, n'ha portat a d'altres famílies a demanar aquest 25% de l'escolarització, i segons aquesta assemblea per l'escola bilingüe, ja són més de 30 les famílies que també ho han demanat. No sé si sí. Això també pot arribar aquí al nostre territori, realment, i es pot anar fent... extenent a les escoles de la comarca. Evidentment, una sentència el que deixa és un antecedent. No? I per tant, a més, ha servit d'altaveu tots aquests dies per moviments que el que estaven esperant era això, una conjuntura que els permetés tornar a treure el cap després d'uns anys sense tenir aquest espai o poder aconseguir aquest espai, fins i tot a nivell mediàtic, i ara el tenen i l'han aconseguit, i hem d'estar preparats perquè l'explotaran, evidentment, allà on puguin, intentaran tirar endavant iniciatives que la llàstima és aquesta, que jo penso que no estan pensades en el procés educatiu de l'infant, sinó que està basat en una altra disputa, totalment fins i tot desvinculada de l'escola, i que es trasllada en un tema tan sensible com és l'educació. I aquesta és la llàstima, que utilitzin una cosa tan important com és l'escola catalana, l'educació dels infants i joves, per fer altres picabaralles o altres guerres o obrir altres fronts que no hauríem de permetre cap que entrés en un àmbit tan delicat com aquest. Jo penso que aquesta és la gran llàstima del que segurament veurem replicat durant els pròxims dies, obrint una disputa que l'escola no tenia, perquè no hi era. Sí, aquesta demagògia, no?, que s'està fent d'una... No? Perquè jo els sentia parlar, no?, i parlàvem d'una família, aquesta pobra família, de que... I llavors penses, però com es pot arribar a fer demagògia en aquest sentit, no? És que, a veure, deia també la Montse Bassa, no sé quin país posar, quina ciutat posar, sembla que era Burgos. Se'ns acut que a Burgos es pugui demanar l'escolarització o el 25% en català? I que no. És que, doncs, quin és el problema? És que encara no s'acaba d'entendre, no? Sobre la politització d'aquest tema, s'han sentit també paraules, discursos com a mínim extremistes, per exemple, comparant aquesta situació amb l'apartheid, amb el nazisme, com comentaves al principi, es pot dir de tot en seu parlamentària? Es pot arribar a aquests extrems, a aquesta transformació del discurs? Que realment és com una... realitat paral·lela, potser, no?, el que està passant, el que estan explicant segons quins partits. Quan no es tenen arguments, no?, quan no es tenen arguments, doncs el més fàcil és fer aquesta demagògia, no?, i fer aquestes comparacions, no?, comparació amb Miguel Ángel Blanco, no?, vull dir, coses que dius,
no té cap mena de sentit. Estem parlant d'un lloc on es parla una llengua i se'ns està dient que no podem, bueno, que els nostres fills no poden rebre les classes amb la seva pròpia llengua. Vull dir, 2 + 2 = 4. No sé. I penseu que s'ha d'entrar a contrarrestar aquests discursos que aquests dies hem vist que omplen doncs, també els mitjans de comunicació, determinats mitjans, sobretot a Madrid, que estan comprant aquest discurs? Jo personalment vaig celebrar molt tant el posicionament del president Aragonès com de la presidenta del Parlament, que penso que des de l'inici d'aquesta legislatura, quan surten comentaris com aquests, barbaritats com aquestes en seu parlamentària, on evidentment ha de ser un espai de debat i s'ha de poder debatre de tot, ha de ser un debat rigorós. I quan això s'escapa, penso que han pres una bona determinació, siguin contundents, no entrant a la resposta i a la contesta específica per anar donant altaveu a la sèrie de barbaritats que diuen, sinó de manera molt contundent marcar aquest ja n'hi ha prou, o aquest fins aquí, i que hi haurà coses que no es toleraran en seu parlamentària. No per vetar debats, perquè evidentment s'ha de poder debatre de tot, però penso que és bo que tornem a les institucions un cert nivell d'aquests debats, que tornem a les institucions aquest nivell de respecte, de cura amb les intervencions que es mereix un país, perquè estem parlant dels màxims representants i del Parlament de Catalunya. I per tant, penso que aquí hem d'exigir a tothom que en formi part, a tots els parlamentaris, un alt nivell de discurs i els hem de demanar una serietat màxima. I què en penseu del paper del partit de l'oposició, en aquest cas a Catalunya, el Partit dels Socialistes, que vota a favor d'aquesta moció del 25%, però en canvi és crític amb aquestes afirmacions del Partit Popular i de Ciutadans, i després tampoc assistirà, per exemple, a la manifestació d'aquest cap de setmana. És la clara evidència de que l'estan utilitzant, no?, com a qüestió política, perquè el PSC havia defensat, no, la immersió lingüística, per tant, ara no. Així, si m'interessa sí, si no, no. Clar, llavors no sé. Però ja m'ho esperava, que no, que no serien a la manifestació, òbviament. És desconcertant, sobretot si mires la trajectòria de fa, igual, 20 anys enrere, el paper que jugaven els socialistes a casa nostra, fins i tot impulsant lleis d'educació, tenint un paper molt determinant en la definició precisament d'aquest model d'escola, que van jugar un paper fonamental en la definició d'aquest model, i desconcerta molt, inquieta molt, veure com, no sé si és per les pressions de que també estan governant a l'Estat, dient PSOE, dient PSC, però és desconcertant veure quan per ells era una senya d'identitat aquesta escola catalana, aquest model que van impulsar, ja et dic, des d'un paper molt protagonista, i que ara tinguin aquest, aquí sí, però una escenificació no, però no del tot, no, aquesta ambigüitat desconcerta una mica, la veritat. Demà al matí tota aquesta picabaralla política sortirà al carrer amb una gran manifestació que s'espera, que té el suport de diverses entitats, sota el paraigua de la plataforma Som Escola. Perquè penseu que pot servir que aquest debat, aquesta defensa de la immersió, surti al carrer demà? Per què pot servir? Home, per totes les... O sigui, si nosaltres no sortim a defensar... És que no ens importa, no? És que ens ho deixem fer. Jo penso que sempre que hi ha una organització a nivell de ciutadania, doncs almenys fer-nos sentir la veu, no? De dir que no hi estem d'acord. Estic d'acord, penso que necessitem contundència a nivell d'institucions, contundència institucional i contundència ciutadana. Penso que si anem de la mà és l'única manera de defensar aquesta escola que tots volem. L'escola, evidentment, són famílies, i aquestes famílies són les que també marquen quin és el model d'escola que volen pels seus fills i les seves filles. I, per tant, penso que aquest és el binomi important per defensar les grans coses que hem defensat aquest país. S'ha demostrat durant molts anys en tenint clares evidències, i, per tant, penso que és el binomi guanyador
ciutadania, institucions que vagin de la mà. Molt bé, segurament el dilluns comentarem quin ha estat el seguiment d'aquesta gran manifestació a Barcelona, que segur que també tindrà persones de la Garrotxa que hi assistiran. Us agradaria ser-hi? Teniu previst fer-ho? Sí. Sí? M'agradaria. Jo encara tinc dubtes a veure què podrem fer per logística, però bé, tot el suport des d'aquí. Molt bé, doncs com diem, ho comentarem passat el cap de setmana. Continuem amb un altre tema polític d'aquests últims dies, perquè enmig de tota aquesta polèmica sí que la setmana políticament parlant acaba amb un acord, en aquest cas entre Esquerra i el Partit dels Socialistes, per poder obligar les plataformes audiovisuals a garantir un mínim de produccions en llengües cooficials. Serà, però, no a través d'aquest sistema de quotes que es proposa posava inicialment, sinó donant suport econòmic, en aquest cas amb un fons a la producció d'obres en llengües cooficials, entre elles el català. Per tant, finalment Netflix i HBO no estaran obligades a tenir aquestes quotes, però sí a destinar una part dels seus ingressos a la producció. Penseu que és un bon acord, que d'altra banda va de la mà dels pressupostos de l'Estat? Bé, ja des de l'inici es veia que anava per aquí, no? Que l'estratègia una mica nova per aconseguir aquestes quotes, i jo penso que sí que no és el que... O sigui, no hem aconseguit tot el que voldríem, no? Però jo penso que sí, a més, no només pel tema de l'audiovisual, sinó per una mica... bueno, per anar una mica calmant les... per poder anar negociant, no? Per poder doncs, anar planant una mica el terreny, no? En aquest sentit, una mica el que han expressat ells, no? Els polítics. Llavors, jo crec que sí que, bueno, des del principi vaig dir confiar una mica en la seva estratègia i a veure fins on ens porta, no? Sí, hem vist com ha anat evolucionant, no? Com deies tu, des d'aquest inici, que era la proposta per retirar-se en aquestes 16 esmenes que finalment va presentar Esquerra Republicana als pressupostos generals de l'Estat. Jo ho vaig compartir fa unes setmanes aquí, penso que estàvem en una dinàmica que el que hi havia sobre la taula finalment no era el més rellevant en aquell moment, i em sembla que ha quedat demostrat durant aquestes últimes setmanes. Tots recordem què va passar a l'Ajuntament de Barcelona, fins i tot el cap de l'oposició, el senyor Maragall, sortint a reconèixer que 4 dies després d'haver dit que no aprovaria els pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona, doncs que per instruccions internes havia d'aprovar aquests pressupostos i que els aprovaria, i per tant, em sembla que estàvem parlant d'un altre escenari, que, com vaig dir en aquell moment, pot ser legítim en el sentit de que per qualsevol govern la llei més important a aprovar és la llei de pressupostos, perquè és el que li dona sentit i continuïtat a tot l'altre. Per tant, doncs, entenent quins eren els actors que podien prendre protagonisme en aquestes negociacions i quins són els actors que estan liderant aquestes executives a 3 llocs tan estratègics com és l'Estat, a Catalunya i a l'Ajuntament de Barcelona, l'entesa havia d'arribar més enllà de com s'acabés concretant. Concretament, amb el que fa referència a aquest acord, també estic a l'expectativa a veure una mica aquest retorn econòmic que han de fer aquestes grans plataformes, parlant d'aquests 15 milions, saber com s'utilitzaran aquests 15 milions, perquè són repartits en totes les llengües cooficials de l'Estat, i saber en quin tipus de produccions i a través de quines productores, per exemple, s'acabaran vehiculant o de quins projectes s'acabaran vehiculant per acabar d'entendre una mica quina és tota aquesta proposta que ens posen sobre la taula. Però d'entrada a mi m'ha generat molta... Bueno, en algun moment malestar fins i tot en el sentit de que semblava que anàvem a negociar unes quotes, des del meu entendre, si som reconegudes com a llengües cooficials d'aquest Estat espanyol, unes quotes que jo entenc que ja s'haurien de donar per descomptades i que, a més, haurien de ser més grans, si som llengua cooficial d'aquest Estat espanyol. Anar a negociar uns percentatges que em semblen petits i, a més, fruit d'una negociació, en general, una mica malestar. I tampoc, finalment, aquestes quotes només s'aplicaran a les plataformes que tenen seu aquí a Espanya, que són, per exemple, Movistar Plus i, en canvi, no HBO o Netflix. Doncs fem una pausa de moment i tornem d'aquí uns minuts. Seguirem parlant d'altres qüestions, però serà després d'una pausa. Fins ara.
Seguim fent tertúlia des d'aquí, avui amb la Laila Algamuchi i l'Aniol Sellabona, que ens acompanyen per comentar l'actualitat. De fet, un altre dels titulars de les últimes hores que ens porta a parlar d'habitatge i a Barcelona, però també segurament d'un problema que afecta el territori. Llegim que el 86% dels agents immobiliaris de la capital catalana accepten o toleren la discriminació per origen ètnic. De fet, l'Ajuntament d'aquesta ciutat ja va demostrar-ho l'any passat, que eren persones, en aquest cas amb noms àrabs, les que tenien dificultats per accedir al mercat del lloguer, però ara també ho han fet demanant, fent-se passar per propietaris que demanaven a les immobiliàries que no oferissin pisos a persones migrades. Aquestes immobiliàries, la gran majoria, com diem, un 86%, han acceptat o tolerat aquesta discriminació. Clar, aquest és un titular que afecta, com diem, sobretot centenars d'immobiliaris a Barcelona, però no oblidem, per exemple, aquí a la Garrotxa, que també tenim una plataforma que es diu Stop Racisme Lloguers. Per tant, aquest és un problema més extès del que es percep potser a nivell social o del que sembla? Jo des de... És més extès del que ens pensem i des de fa més temps del que ens pensem. I ho dic perquè ho he viscut en carn pròpia, no? Vull dir que en puc parlar des de primera persona. I el que passa és que anys enrere era una cosa que no ho normalitzaves, és com totes les violències, no? Hi ha coses del dia a dia que hem normalitzat perquè les hem normalitzat, perquè han estat de tota la vida, però llavors ens han explicat que això és violència, no? Escrista o violència, no sé. Llavors, en el tema dels lloguers ens ha passat el mateix. Havíem normalitzat coses, com que quan jo tenia 16 anys i trucava per buscar un pis d'una família, el meu... Penso que parlo un català bastant garrotxí i per telèfon doncs no se'm detectava l'accent, i en el moment que anaves a acompanyar aquella família o anaves a acompanyar aquella persona i se'ls veia, no?, persones racialitzades, doncs sempre pensava que tenien ja algú altre, algú que ja... Ai, un moment, perquè tenim una persona amb el que encara hem d'aclarir si se'l queda o no. O sigui, sempre hi havia aquell fre. Potser no estava tan accentuat com ara, no?, perquè... De fet, la plataforma va néixer quan una sèrie de joves nascuts a Catalunya, nascuts a la Garrotxa, amb solvència econòmica, es van trobar amb aquesta situació. Sí, que es podrien permetre tranquil·lament el lloguer d'un pis, i llavors es trobaven amb això, no? I llavors va ser aquell xoc de dir què ens està passant. Clar, què ha passat d'aquí? Que els que han dit un moment han estat persones que ja es consideren d'aquí. Les que no dèiem un moment eren persones que encara pensàvem que potser sí que els altres tenien dret a fer això, no? I una mica ha estat una mica agafar aquesta consciència, les pròpies persones afectades, de dir, ens està passant. I llavors traslladar-ho als nostres ajuntaments i als nostres governs, a dir, ha passat això. Que també, per l'altre costat, també acceptar que com a nivell de ciutat teníem aquest problema també no ha estat fàcil, perquè era com que no. El primer va ser una negació, no està passant, no? Llavors, bueno, ara s'estan fent tota una sèrie d'estudis, però arrel de que, bueno, hi ha hagut tot un procés darrere. Jo penso que és veritat que ara posaves dades de Barcelona, no?, perquè han publicat aquest estudi, però és un problema que tenim a nivell de país i, per tant, a casa nostra també s'han produït situacions d'aquestes. I penso que l'interessant que s'està fent aquí a la nostra ciutat, a la nostra comarca, és passar d'aquesta visualització, que evidentment ho fan amb estudis com aquest i dades que s'han estat recollit i estudis que es poden presentar d'aquí poques setmanes, molt concrets també de casa nostra, sinó que s'ha fet un pas més, que és començar a treballar de manera conjunta amb tots els agents per abordar aquest repte. Em sembla que és un pas molt determinant, un pas que calia fer, que s'havia de fer, i em sembla que és un pas que ens diferencia amb altres territoris on comencen tot just poder per posar de manifest que es produeix aquesta situació, quan aquí, com deia, d'aquí molt poques setmanes el que tindrem ja sobre la taula són reptes concrets, fins i tot, i com els hem d'afrontar i com els podem afrontar de manera conjunta, que aquest també em sembla un element molt important. Tota la gent i tots els agents implicats en aquesta situació que hagin pogut ja iniciar un treball conjunt
assentats allà mateix, parlant uns amb els altres, i que s'hagin començat a trencar, així se'n consta, i sé que la Laila hi ha estat també assentada i per tant la coneix de primera mà, doncs que s'hagin començat a trencar ja unes barreres que existien i que per tant comencem a fer aquest trencament i una reconstrucció del model de ciutat que volem també en un accés a l'habitatge per tothom. Per tant, ja s'està treballant en una diagnosi i en accions en aquest sentit. Fins on poden arribar, però, els ajuntaments, pel que us esteu trobant, en aquest problema, en el que també intervé el lliure mercat i la decisió d'un privat, en aquest cas d'una propietat privada? Correcte. Com molt bé dius, hi ha molts agents diferents, des de propietats, immobiliàries, llogaters, administracions... Molts agents. Perquè, de fet, les immobiliàries també estan obligades a evitar que això passi. I, per tant, aquí el que és important és que tothom estigui treballant en aquesta direcció. La de que no hi hagi discriminació a l'accés de lloguer o l'accés a l'habitatge en forma, sobretot, de lloguer, val? Que és el que es posava més de manifest, també a través d'aquesta plataforma. I, per tant, el que hem de fer és treballar-hi conjuntament, tothom, que tothom hi sigui en aquest espai. Perquè si no, no ens en sortirem, perquè com tu bé dius, hi ha coses que dependran d'uns, hi ha coses que dependran dels altres, i per tant, si no hi som tots treballant-hi, ens trobarem amb més obstacles, perquè n'hi haurà alguns, dels quals també en dependrà una part de la resolució d'aquesta situació, que si no hi són i no els tenim treballant amb nosaltres, no els resoldrem. Per tant, em sembla que en aquest cas, també l'equip de en Xavier Bruguer, que ha estat al capdavant des de la Universitat de Girona, liderant tot aquest procés. En Quim Bruguer, que ha estat al capdavant de tot aquest procés des de la Universitat de Girona, portant tot aquest assessorament i conduint tot aquest procés, i que ara ja et dic, estan ja ultimant per poder presentar tot aquest diagnòstic que han fet, però no només quedar-se en el diagnòstic. És a dir, sabem, perquè a més, quan s'ha pogut participar en aquests espais, t'expliquen i traslladen aquestes vivències i, per tant, és coneixedor de que s'han produït aquestes vivències. No ens podem quedar només en conèixer-les, denunciar-les, evidentment, quan es produeixen, sinó posar aquell escenari. Penso que aquí l'administració té un paper, podríem assimilar-lo a mediador, molt important, perquè generi aquest espai amb garanties, ben fet, ben conduït, ben portat, i que un cop tinguem definit aquest primer diagnòstic, també ja automàticament se'n produeixen uns reptes, uns objectius compartits, que tinguem ja quines pistes, quines línies han de treballar, de sensibilització, evidentment, però també d'acompanyament, de mediació, de denúncia, si fa falta, de tota aquesta situació. Jo estic d'acord, jo valoro molt el fet que hàgim arribat aquí, no? El fet que diferents actors ens hàgim pogut assentar en una taula, inclús veure diferents realitats. Jo en el moment que se'ns va fer el retorn de tot el treball que hem estat fent i tal, jo vaig expressar-ho, que fins a aquell dia, estic parlant de fa una setmana, fins aquell dia, doncs, jo pensava que hi havia, no? O sigui, que les afectades érem nosaltres, no? I en el moment que tu te sentes amb una immobiliària i amb un propietari i sents altres versions, doncs aquí, bueno, hi ha diferents afectades en diferents nivells, si tu vols, Ara bé, com altres ciutats, que no hi estan treballant, el que recomanaria o el que aconsellaria o el que voldria és que no es trigués tant, perquè des que va néixer la plataforma, anem a dir-ho així, no? Des del moment que dius existeix aquesta necessitat, hem trigat 3 anys, no? arribar a dia d'avui, i que molt bé que estiguem aquí, no, podríem no ser-hi, i llavors, bueno, jo valoro molt el fet aquest de que puguem els diferents afectats de diferents maneres, doncs, poder, doncs, dir, bueno, què podem fer, no?, entre totes, i que darrere això hi ha un estudi d'en Quim que ens ha fet remoure i moltes coses, jo penso en les jornades de treball, i moltes persones ho deien, no?, persones d'immobiliàries, no?, el fet de que no havien parlat mai amb una persona, doncs, racialitzada que tingués aquest problema, perquè, de fet, el filtre era... Elles sabien que no li llogarien perquè el seu propietari li havia dit que bueno, això és com aquell que diu gossos, gats, no?, doncs, marroquins, no?, o, jo què sé, colombians, no?, que és com... genera com una cosa estranya, però havia passat.
I llavors, bueno, ara s'ha pogut assentar a la taula i veure una mica les necessitats d'altres persones. Veurem quin és el resultat de tota aquesta feina en xarxa que s'està fent, si, com dius, ho veurem en properes setmanes. Mirant però una mica més amunt, de fet, els agents de l'habitatge a nivell català i estatal demanen que hi hagi més inspeccions i també més sancions, en aquest sentit, a les males praxis, tant de propietaris com d'immobiliari. Aquí, per tant, hi ha d'haver una normativa marc, potser estatal, més sancionadora en aquest aspecte? Acompanya el que ara existeix? Jo penso que sí, que en aquest sentit no tenim quasi bé res, no? Sí que hi ha un marc normatiu per discriminar, però... És a dir, hi ha una normativa, però que no sé si s'està fent complir prou en aquest aspecte, de detectar tot això i sancionar-ho. És molt difícil de detectar, també, perquè com ho fas per detectar, no? Pots gravar-ho fins a quin punt... De fet, aquestes entitats el que diuen és que és molt difícil de demostrar un cas de racisme. Difícil de demostrar i també, al final, les persones ja passen de denunciar. Nosaltres, a la plataforma ens arriben moltes persones que ho han patit, no? I el primer que dius, bueno, doncs, hi ha un tràmit per fer-ho, pots anar a l'agència, vull dir que pots denunciar-ho, i nosaltres t'hi acompanyem com a plataforma i tal, no? Però la gent, quan ha de fer un procés tan llarg, també diu, uita, ja m'espavilaré, ja buscaré una altra cosa, és igual, deixem-ho estar. Perquè quan realment un cas de discriminació s'ha perseguit fins al final, la justícia bé respon. O bé es posa una multa o bé el que sigui, no? Fins i tot per insultar una persona al carrer, si vas perseguit allò fins al final, doncs respon. El que passa que això és el que moltes vegades, sovint nosaltres ens hi trobem, que les persones no volen denunciar, ho deixen córrer perquè és llarg i feixuc. Crec que lo interessant és tenir, és a dir, ha de ser multinivell i transversal aquesta actuació. I, per tant, hem d'anar més enllà, hem de fer processos com els que ja s'han iniciat aquí a la comarca de la Garrotxa, on més enllà de les normatives que tinguem com a marc, hi hagi aquest apropament, la Laila abans ho deia, no? Aquest diàleg que en ocasions no hi havia set mai, no? I, per tant, això és l'important i la feina que penso que també des de la proximitat dels ens locals, de les administracions locals i comarcals, podem fer. I a més, agraint a tota la gent, a tota la moltíssima gent que hi ha anat participant, perquè hi ha participat, evidentment, de manera voluntària, dedicant-hi moltes hores, molts esforços, a unes jornades de treball, que per tant no era allò que a vegades ens és més còmode, que és vaig a un lloc, escolto, m'han explicat coses i prou, sinó que vaig allà i sé que em demanaran has de treballar. Esforç, i que me'n portaré més a més, segurament feina i reflexions a casa, perquè el pròxim dia, la pròxima jornada de treball, puguem evolucionar tot aquest document amb un encàrrec, que és que volem tenir uns resultats finals, que volem transformar algunes coses, i per tant, doncs, evidentment, agrair tot l'equip d'en Quim, però agrair totes les persones que hi han participat, perquè hi han posat això, esforç, hores, en moments que no és fàcil fer-ho, i ho han fet per això, per intentar transformar situacions i canviar situacions que no volem que es produeixin a la nostra ciutat. Però és clar, mentre hi treballem, estic d'acord, estic molt d'acord amb el que dius, però és clar, mentre hi treballem, la vulneració de drets d'altres persones no pot quedar sense tenir el... O sigui, també ha d'estar castigat, és que no m'agrada la paraula, però... Evidentment, ha d'estar regulat. Jo el que dic, a vegades ens pensem que només regulant-ho ja en farem prou per transformar, i jo penso que és una pota més que tenim, que hi ha de ser important, i que n'hem de vetllar i que hem de treballar les altres, perquè com una taula de quatre potes, si només en reforcem molt una, ens falta les altres tres, no anirem bé. Per suposat que el diàleg és el que ens portarà a bon port i encara poder trigarem més, però sí, estic d'acord, és l'única forma de poder arribar a una entesa, és que poder sentar-te amb persones que opinen totalment diferent, que pensen totalment diferent al que tu, o que mai havien sentit aquesta versió, o aquest sentiment, inclús parlem, no? Moltes vegades persones han compartit els seus sentiments, com es senten davant d'aquesta vulneració de drets, i les persones que no ho havien ni tan sols aturat a pensar-ho, no? Senzillament jo no llogava pisos a persones d'origen estranger i no pensava que tingués aquesta repercussió. Jo ho feia, doncs, raons, no? Que al final són raons, perquè vaig tenir una mala experiència, que al final tampoc són raons fonamentals.
no? Que diguis que tinguin algun sentit, no? Per ells sí, evidentment que tenen sentit. Llavors, per això és bo poder-te assentar amb aquestes persones, perquè ells entenen la teva posició i tu la seva. Llavors, aquests aproximaments que hi ha són molt interessants. Molt bé, doncs estarem pendents de veure els fruits d'aquest diàleg i de tota aquesta feina, sigui per acabar a la comarca amb el racisme en l'àmbit de l'habitatge i poder garantir els drets bàsics, com és aquest, el de tenir una vivenda digna a totes les persones. Acabem amb un tema social d'aquesta setmana, potser que marxa de l'àmbit social, però que també doncs, ha donat que parlar aquests últims dies. La persona de l'any, segons la revista Time, és Elon Musk, el CEO de Tesla i SpaceX. No sé si heu anat seguint en aquest personatge i què ho genera que aquesta revista tan influent l'hagi escollit com la persona més influent, a banda que ja se sap també que és la més rica de tot el món. Suposo que bàsicament aquesta influència econòmica, no, que té, no? No, jo no ho he seguit gaire, la veritat, però jo penso que és una mica això, que al final el que domina una mica el món és el de la pela, no? Una mica. No sé, jo em remonto al president dels Estats Units, no? Al final és una persona que s'ha pogut pagar una campanya tan bèstia i que hagi guanyat unes eleccions, probablement és pel partir de la seva solvència econòmica, no? Una mica una mica així. Jo, una mica, recuperant la paraula influent, perquè em sembla que també és diferent, perquè hi ha altres llistes, no? Precisament que fan un rànquing de patrimoni, no? I per tant, i en aquest cas, no l'assimilen a patrimoni, sinó que l'assimilen a... No parlem d'influència econòmica, estrictament. I influència, no? I aquí sí que és veritat que és una persona que ja quan des dels seus inicis, quan tu estàs mirant una mica també quines són les empreses que l'han acabat catapultant, tens Tesla, per exemple, al darrere, en un moment que comença a desenvolupar una tecnologia que ara resulta que comença a ser implementada per totes les altres marques quan ell fa anys que està implementant el vehicle elèctric, per exemple, i fa molts anys que ha invertit en aquesta tecnologia, no? Ara també, per exemple, està en col·laboració amb la NASA precisament per desenvolupar un projecte de tornar a la Lluna. I aquí sí que penso que ha tingut una capacitat a la qual és un escenari que cal seguir treballant, que és aquesta col·laboració pública o privada amb molts projectes que al llarg de la història han sigut determinants i que en un determinat moment sembla que han quedat una mica com amagats o una mica renegats i tots recordarem que si es desenvolupa la NASA com la coneixem o tenim internet a dia d'avui, és perquè precisament va haver-hi moltes inversions públiques en un determinat moment, en col·laboració pública o privada, per desenvolupar, en aquest cas, internet amb la indústria bèl·lica, no? Perquè l'utilitzaven per motius de defensa, però són projectes que, si no hi hagués hagut aquesta col·laboració, aquest recolzament públic o privat, no s'haguessin acabat desenvolupant, perquè estàs entrant en escenaris totalment desconeguts, en mercats totalment desconeguts, on es necessiten una sèrie de certeses per poder treure tot aquest coneixement que estan desenvolupant a dia d'avui en empreses privades, sobretot de la vessant tecnològica, que és on s'ha fins i tot especialitzat la persona de la qual avui parlem, l'Elon Musk, i per tant em sembla que és molt important que estiguem també aguantant aquest ritme d'innovació tecnològica, perquè si no podem quedar desbancat i passar a ser unes administracions públiques que desconeixen el que està marcant avui dia. De fet, no se l'ha escollit com la persona més influent pels diners que té, com ara comentàvem, sinó per ser un símbol d'una societat en un canvi massiu, no? Per tant, el que explicaves és el... simbolitza una mica el futur de la societat i en aquest cas pioner pel que representa les innovacions tecnològiques. És un personatge, però, també força controvertit i diferent dels que s'havien escollit en les últimes edicions, per exemple, l'any passat, Kamala Harris i Joe Biden, i fa 2 anys l'activista climàtica Greta Thunberg. No sé si aquestes persones penseu que realment són referents per la resta de la població, perquè se les hagi escollit com les més influents del món. Els hem posat... Jo, aquí sempre passa una cosa, que quan els hi posem un focus, evidentment, de manera indirecta, encara que sigui, l'estàs posicionant com algun model o com a referència.
d'alguna cosa. Desenvolupament tecnològic, rellevància o influència geopolítica, com podien ser els de l'any passat, o no, a nivell de també un tema de primer nivell com és l'emergència climàtica. No? Per tant, sí que els estàs posicionant, i amb ells, jo penso, no només amb la persona, sinó amb ells, el que estàs fent és un posicionament d'un tema sensible, important, influent a nivell mundial. La crisi dels semiconductors és una evidència d'aquest moment de transcendència tecnològica que estem vivint. No? I per tant, em sembla que més enllà de la persona que escull la revista, és també el tema que hi ha darrere. Laila, em sembla que escolliries una altra persona, eh? No. Que no. Segurament. Però no, l'únic que volia dir era que també penso que actualment són molt fàcils d'influenciar. Llavors, també una mica això, depèn del tema que esculls i depèn del moment històric, no? que esculls, llavors, com que és com més fàcil. No? Llavors, tots anem darrere dels influencers. Bueno, si no, mira com estem amb el jovent, no? Ara això, ara allò altre. I anem canviant en funció doncs, del que més es ven i del que més, encara que no sigui el més correcte, perquè a vegades jo, segons quines influències, no les acabo d'entendre. No? Molt bé, doncs amb aquesta anècdota que hem acabat comentant avui a la tertúlia, ens acomiadem de la Laila Elgamuig i l'Aniol Sellabona. Gràcies per ser avui des d'aquí i tornem dilluns amb més temes d'actualitat que ens deixarà segurament l'actualitat del cap de setmana. Molt bon cap de setmana i ens esperem que vagi bé. Gràcies per la confiança, un dia més.